tots i totes. En aquest vídeo analitzarem el plan d'execució d'una consulta i determinarem si és possible optimitzar aquesta consulta mitjançant la creació d'un índex o, per el contrari, la creació d'aquest índex no servirà per optimitzar la consulta i, a més, és possible que sigui contraproduent. Per què pot passar això? Bé, en aquest tipus de consultes, la qual es seleccionen tots els camps d'una taula, de totes les files de la taula, sí o sí s'haurà de recórrer tota la taula. Hi haurà que fer un escaneig complet de tota la taula. Això, com comentaré més endavant, realment dificulta la seva optimització, així com està formulada la consulta. Bé, en primer lloc el que farem és comprovar, analitzar el plan d'execució de la consulta. Això ho farem en la comanda explain. Una vegada executada la columna explain, podem veure que es tracta d'una consulta simple, no té subqueries, que es fa efectivament sobre la taula salaris, i en el valor type, all, confirmem igualment que la consulta ha d'escanejar tota la taula, fila per fila, per recuperar les dades. No hi ha cap índex disponible per optimitzar aquesta consulta, per ser utilitzat en el pla d'execució, i a més podem observar que s'ha de recórrer totes les files de la taula. Això és un valor estimat, però bé, són totes les files de la taula. Això com podem saber? Simplement, si fem un select count asterisco, podem determinar quantes files hi ha a la taula. Aquí tenim 2.800.000 i pico, i la comanda explain més o manco. Ja dic que això és una estimació. Bé, i sobre aquesta estimació, que són totes les files de la taula, filtrarà el 100%, és a dir, el 100% de les files consultades seran retornades com a resultat de la consulta. A més, podem veure que, com en el camp extra el valor és using file sort, farà una ordenació dels resultats obtinguts i això farà un algoritme extern. Quan dic extern és que no utilitzarà, per exemple, un índex per fer l'ordenació, perquè com la consulta al pla d'execució no utilitzarà cap índex, doncs ho ha de fer d'aquesta forma. Molt bé. Ara el que hem de fer és determinar com podem crear l'índex. En aquest cas, en aquesta consulta, l'únic camp que tenim disponible per fer l'índex és from date. D'aquesta forma, crearem l'índex sobre aquest camp. No hi ha més camps per poder fer l'índex. De totes maneres, abans de crear l'índex, el que faré és executar la consulta, per veure quant de temps tarda. Anem a executar-la. La consulta ha trigat 2,7 segons en recuperar les files, en executar-se, i 1,4 quasi segons en retornar els resultats, bàsicament en fer l'ordenació. D'acord. Bé, ara el que farem és crear l'índex. Ja tenim l'índex creat i abans d'executar novament la consulta el que farem serà analitzar novament el pla d'execució per a veure si la creació d'aquest índex suposa un canvi.
Bé, podem comprovar que l'índex que hem creat no és utilitzat per pla d'execució. Val? Això no és casualitat. Normalment, l'optimitzador de MySQL és triar la millor opció. Aleshores, ja poden intuir que aquest índex no serà adient per optimitzar aquesta consulta, ja que MySQL ni es planteja, no és que es plantegi utilitzar-lo, sinó és que no el té ni com a possible. O sigui, no, és com si no existeix pel pla d'execució. Val? Molt bé. Com la creació de l'índex no s'utilitza pel pla d'execució, el que ja podem fer per confirmar que aquest índex no optimitzarà la consulta és intentar forçar-lo. Val? Això com es fa? Això es fa a la clàusula force index. Val? Dins de el que seria la CL, després del front i la taula, s'ha de posar force index. I d'aquesta forma obliguem sí o sí al pla d'execució a utilitzar un determinat índex. Bé, abans d'executar-lo, forçant l'índex, anem a veure el plan d'execució d'aquesta nova consulta. Bé, en aquest cas, el que tenim és el que comentava abans. El pla d'execució realment no contempla, o sigui, a pesar de que aquest índex està creat, no el contempla com a possible. L'està utilitzant perquè nosaltres, aquí, en Force Index, hem forçat la seva utilització. Per això en key posa el nom de l'índex i l'utilitzarà. Bé, aquí he canviat que en type que abans teníem all, ara el que farà és índex, utilitzarà l'índex per recuperar les files de la taula, però podem veure que el resultat igualment no canvia per la pròpia formulació de la consulta, perquè a pesar d'utilitzar un índex per recuperar el resultat, tindre el resultat, igualment s'ha de recórrer totes les files i de totes les files recorregudes la recuperació, el que retornarà al client serà el 100% d'aquestes files. Val? Molt bé. Bé, doncs ara el que farem és directament executar aquesta consulta forçant l'índex. Ja apareix que no només és que no optimitza la consulta, sinó que el temps està empitjorant. Val? Continua fetching, continua executant-se aquesta consulta. Val? Aleshores, aquest índex és contraproduent, perquè no està millorant el temps, és que encara el que està fent és empitjorar-lo. Aleshores, aquest índex no l'hem d'utilitzar i, de fet, el que faré en un lloc és esborrar-lo, perquè no és que no serveixi, és que és pitjor la seva creació. Aleshores, el que farem és esborrar-lo. Bé, abans d'esborrar-lo, el que farem és analitzar el per què està passant això. Bé, això passa perquè, clar, quan no tenien l'índex, el que passava és que es feia un escaneig complet de la taula. Val? Però és que aquí, en la creació de l'índex, hem de fer l'escaneig complet de la taula igualment, però abans d'accedir a cada una de les files, s'ha d'accedir a l'estructura de l'índex. I per cada fila, recuperar, per cada clau de l'índex, recuperar el punter a cada fila. I així per totes les files. Aleshores, hi ha una sobrecàrrega en les operacions comparat amb no utilitzar l'índex. I és per això que, de fet, la consulta ara continua executant-se. És que ni ha acabat d'executar-se. O sigui, és que l'empitjorament és considerable.
Vale? Hem d'anar amb cura en aquest tema. Val? Podem determinar que no és possible optimitzar aquesta consulta mitjançant l'índex. Bé, no és que estigui tot perdut. El que passa és que hem d'optimitzar la consulta mitjançant altres mitjans. Quines possibilitats podem tindre per optimitzar la consulta? Bé, doncs el que podem fer, en lloc de seleccionar tots els camps de la taula, podem triar aquells camps més rellevants, més significatius, que necessitem després utilitzar, perquè és que segurament no necessitarem tots els camps de la taula, sinó uns concrets. Val? Aquí ja tenim una alternativa, una millora d'optimització. Què més podem fer? També podem incloure una clàusula web en qualsevol condició i també podem, per exemple, limitar el nombre de files recuperades en la clàusula límit. Tot això que jo estic comentant ara són alternatives a la creació d'un índex i al final la mesura a aplicar dependrà de la funcionalitat per a la que estigui creada aquesta consulta. De totes maneres, bé, espero que aquest exemple us hagi sigut d'utilitat per comprovar que realment no totes les consultes es poden optimitzar mitjançant la creació d'índex i, de fet, no és que no l'hem optimitzada, sinó que ja estic parlat una estona des de que la vaig executar i no ha acabat d'executar-se. De fet, acabaré en aquest vídeo i la consulta no s'haurà de... haurà acabat. És que fixeu-vos, quina barbaritat de temps. 246 segons en retornar tots els resultats. O sigui, és brutal l'empitjorament. D'acord? Bé, espero que aquest vídeo us hagi sigut d'utilitat. Moltes gràcies. Adéu.